de 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Resistència analògica! Avui? Forats negres. Una temàtica bastant marranota. Sí, sentíem abans la Mònica López, quan li vam demanar quin tema volia proposar, va definir aquest Forats negres com a proposta marranota. De fet, ho hem sentit al principi quan parlàvem del tema, però podem tornar a sentir el tall. Home, les dues que se m'acuden són bastant marranotes. Sí, si us hi fixeu i teniu l'oïda molt fina, haureu fixat que no era la Mònica López, no? sinó que era... No, era en Jordi Cortines, efectista analògic. Però com que en aquesta secció no es poden fer servir talls gravats, doncs ho fem en directe i queda igual de bé. Bé, la informació dels forats negres, que són marranots, s'afegeix a la poca informació que jo tenia a priori sobre els forats negres abans de començar el meu procés de documentació. Informació a priori sobre els forats negres abans de la documentació. Els forats negres fan mal rotllo, els forats negres xuclen coses i si estàs a una pel·li et porten a una altra dimensió i gràcies a la punt de la Mònica els forats negres són marranots. Això era el que jo sabia dels forats negres. Gràcies. Bé, i aleshores el meu objectiu amb la secció era ampliar el meu coneixement sobre els forats negres i per això m'he dirigit a la biblioteca. Que suposo... Procés de documentació. Perdó. Has interromput l'efecte. Sí. Ja no deuen estar de vacances. No, avui han obert per primera vegada, m'han saludat perquè són molt amigues meves, perquè com no puc fer servir el cercador per l'ordinador, doncs haig de parlar amb el bibliotecari tota l'estona. Bé, com anàvem, podem tornar a la careta? Procés de documentació. Gràcies. Bé, he anat a la biblioteca, li he demanat a la bibliotecària que em busqués forats negres. Cap resultat. Aleshores he buscat forats. Cap resultat. Aleshores he buscat negres. Els armaris negres. Joan Manuel Gisbert. Una novel·la per als amants del misteri i per als qui gaudeixen amb l'investigació de successos que no tenen una explicació lògica. Que està molt bé, però que no era exactament el que buscava. Aleshores li he demanat de buscar agujeros negros. Cap resultat. I aleshores m'he cansat i he anat directament a la zona de ciència, secció astronomia, i he agafat 2 llibres que m'han agradat, perquè són els que m'han agradat més. Un perquè era el més gros... Secretos del universo, de Paul Martin. Que sentireu el soroll que fa... molt gros, i l'altre perquè m'ha agradat molt el títol. Cuerpos negros y gatos cuánticos, de Jennifer Auiet. Molt bé, he descobert gràcies al primer Secretos del universo, de Paul Moran. que un forat negre és un objecte astronòmic petit i alhora massiu que, per tant, exerceix una força gravitatòria tan intensa que ni la llum ni cap altra radiació aconsegueixen escapar de la seva superfície. I he descobert... He deixat una pausa perquè us entereu... No sabia si volies que féssim un comentari, he pensat que no vingui un efecte. És que he pensat que era molta informació que la viu de pair. Bé, això m'ha fet cert mal rotllo com a tal. I he descobert, gràcies al segon llibre... Cuerpos negros y gatos cuánticos, de Jennifer Auiet. Que si deixes que la curiositat superi la por que et fa la física no resulta ni estranya ni atemoritzant. Això ho he llegit aquí al principi. Bé, i gràcies al tercer llibre de la biblioteca... Els armaris negres de Joan Manuel Gisbert. Doncs no he descobert res, però us puc llegir al final, que és regresan a les profundidades de la Tierra para mostrar su verdadera naturaleza. Fet això, i sense cap por, com recomana el llibre dels gats quàntics, he aconseguit documentar-me sobre els forats negres amb aquest llibre. Secretos del universo. I he descobert amb gran fascinació que tot el que se sap sobre els forats negres es pot resumir en els 3 punts d'informació a priori que jo ja sabia al principi. Els forats negres fan mal rotllo. Els forats negres xuclen coses. I si estàs dins d'una pel·li, els forats negres et porten a una altra dimensió. 3. Els forats negres són marranots. Molt bé, comencem pel primer. Fan mal rotllo. Aquest llibre demostra no només que fan mal rotllo, sinó que fan por. I ho demostra amb fets, i també amb paraules. Llegim el capítol 56. Agujeros negros supermasivos. Monstruos en el centro de las galaxias. Llegim el capítol 57. Això és efecte monstre. Llegim el capítol 57. Jo estic morta de por. El agujero negro de nuestra galaxia. Un monstruo latente. I llegim a la pàgina 276, encara més mal rotllo, que parla de que encara que els astrònoms no poden veure aquest forat negre de la nostra galàxia, saben que la seva massa excedeix als 2,5 milions de vegades la del Sol. Sembla tractar-se d'un forat negre supermassiu que no es veu perquè està adormit. I si es desperta, què? Hola, tens eco. Ara sí que ha fet por. Aquí el mal rotllo que donen els forats negres, que jo ja ho sabia a priori. Anem a la segona consideració a priori sobre els forats negres. Els forats negres
xuclen coses. Això ja ens havia quedat confirmat gràcies a la definició que trobem al glossari d'aquest llibre. Objecte astronòmic petit i alhora massiu, que, per tant, exerceix una força gravitatòria tan intensa que ni la llum ni cap altra radiació aconsegueixen escapar a la seva superfície. És a dir, que xuclen coses, el que ens porta directament cap a la tercera consideració dels forats negres, que són marranots. Si jo us dic que he trobat informació en llibres secretos de l'universo que confirma que els forats negres són marranots, em creureu? No. Sí. Primera prova. He trobat el desplegable amb el que comença el llibre en quin any es van descobrir els forats negres. A veure si l'endevineu. És marrano? El 69. El 1969 van ser descoberts per primera vegada. Segona prova. El capítol immediatament anterior al que parla dels forats negres es diu, Jordi, sisplau... El polvo interestel·lar. I finalment, la tercera prova, a la pàgina 254, entre tot de fotos d'estrelles i de galàxies, Això és per despistar. trobem un dibuixet d'un noi i una noia amb pilotes. Fascinant, aquí. En realitat són els missatges pictòrics que des de la Terra enviem als éssers extraterrestres. Veiem un noi despullat que saluda i una noia despullada que es mira el noi. Però bé, amb això... No fan res més? No, però No estan van a l'any despullats. d'edició No, a del veure, llibre? són 3 proves. Un 69, un polvo interestel·lar i un noi i una noia amb pilotetes. 3 rombos com a mínim. Marranots. Bé, jo crec que amb això podíem haver acabat la investigació, però Sí. no. No. Encara tenim una exclusiva final. Hem aconseguit, des de l'equip de resistència Quant de analògica, coneixement. veure un forat negre i, a més, comprar-lo. No m'ho puc Pausa creure. dramàtica. Segurament us preguntareu, on l'heu trobat? L'hem trobat al Bazar Oriente. Sense al carrer costumi. Escudellers. Us preguntareu també, quin aspecte té? Quin aspecte té? Doncs és misteriós i incomprensible com els forats negres, però no és negre, és rosa fosforit. Això potser em podia haver despistat. I us preguntareu, com l'has reconegut si era rosa i no Com negre? l'ha reconegut? Doncs Quanta perquè suspicàcia. m'he estudiat molt la definició de forat negre i havia de ser una cosa petita i alhora massiva, havia d'exercir una gran força gravitatòria i havia d'emetre llum visible i alhora ultravioleta, havia de donar mal rotllo i ser marranota. I el tinc aquí sobre la taula. Esteu a punt de veure'l funcionar. A veure, pots fer funcionar? Pots fer que graviti? Ui! Vale, això, per qui ens estan escoltant, és una mena de cosa galàctica... De bola boja. De bola boja que fa voltes i és, sens dubte, un forat negre. Sisplau, mireu el vídeo quan estigui penjat d'aquí un quartet d'hora, veureu l'autèntic forat negre de l'extraradi que gravita i fa llums ultravioleta i llums visibles. L'Anna ens ajuda. Sí, perquè ha tret el llum. No sé, jo no sé com no esteu asturades i absolutament... Esteu veient un forat negre davant vostre, sisplau, I ens estem resistint, Noies. no estem estant... No som Bueno, perquè xuclades pel forat sou unes negre. dones fortes, però jo crec que amb això podríem acabar la investigació. Resistència analògica! Exacte. És això, la investigació d'avui. No sé. Molt bé. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.